Com a monitors i monitores, és important que sempre que preparem activitats i jocs pels infants i joves, busquem el màxim grau de participació d'aquests i aquestes. Precisament per això, m'agradaria explicar una fórmula que penso que ens pot ser molt útil a l'hora de planificar tot allò que volem fer amb el nostre grup. Aquesta fórmula ens diu que TP és igual a TR restant TINF i sumant TTrans. Això vol dir que temps de pràctica és igual al temps real restant el temps d'informació i sumant el temps de transició. Anem a posar un exemple una mica exagerat perquè quedi clar. Imaginem que estem de monitors o monitores d'un menjador escolar i el nostre horari és de 12:30 a 2:45 i ens diuen que el nostre grup d'infants és el de 8 i 9 anys i que dinen en el segon torn, que és de la 1:30 a les 2:15. De manera que l'estructura del migdia seria que des de les 12:30 fins a la 1:15 facin activitats amb nosaltres i a la 1:15 vagin cap al menjador i facin els seus hàbits. Conclusió. Nosaltres els hem de preparar activitats de 12:30 a 1:15. És a dir, tenim 45 minuts per dur a terme allò que hem planificat, ja siguin jocs, dinàmiques, cinefòrums, plàstica, el que vulguem. Quant de temps real tenim per fer les nostres activitats? Si el nostre horari era de 12:30 a 1:15, tenim en aquest cas 45 minuts per fer les activitats. Però què passa? Resulta que nosaltres ja ens hem acomodat a la feina, de manera que arribem 5 minuts tard. Si ja arribem 5 minuts tard, d'aquests 45 minuts que teníem de temps real, ja passem a 40 minuts. Però jo pregunto, aquests 40 minuts els nens i nenes estan jugant? Estan participant? No, perquè aquí encara hem de restar el temps d'informació i el temps de transició. El temps d'informació és tota l'estona que nosaltres perdem per explicar les activitats o jocs que volem realitzar. Bon dia, nens, com esteu? Avui farem aquest joc que consisteix en això, en allò i bla bla, bla bla, bla bla. Total, que potser entre una cosa i una altra estem 10 minuts donant informació. Si fem el càlcul dels 40 minuts que ja teníem, hem passat a 30. Aquests 30 minuts, els nens i nenes estan jugant? No, perquè aquí encara hem de restar el temps de transició. Aquest és tota l'estona que nosaltres perdem per tenir tots els materials a punt, ja siguin pilotes, piques, cordes, materials de plàstica, etc. Que, com que a més hem arribat tard, potser estem 10 minuts més per anar a buscar tot el material i col·locar-lo on pertoqui. De manera que ara mateix ja només disposem de 20 minuts perquè els infants juguin o facin el que toqui. Però compte, en aquests 20 minuts tots participen? Aquí cal tenir molt en compte les activitats que planifiquem. Per exemple, imaginem que durant aquesta estona fem un joc. El famós pilla-pilla, el bàsic, tots el coneixem. Un jugador ha d'atrapar la resta i quan l'atrapa aquest queda eliminat fins que queda una participant. En definitiva, comencem el joc i resulta que al cap d'un minut ja han atrapat a un o una participant. Total, que la partida dura 20 minuts aproximadament. Quanta estona ha fet de pràctica aquest nen o aquesta nena? 1 minut. Fixem-nos que hem passat de que teníem 45 minuts per fer partícips a tots els nostres nens i nenes i almenys un només ha participat 1 minut. Evidentment, aspectes com aquests generen desmotivació, avorriment i poques ganes de participar. Hem posat un exemple molt exagerat, però l'objectiu era que quedés molt clar que m'agradaria transmetre la importància de tenir-ho tot ben planificat, ben preparat, donar la informació justa i necessària i buscar activitats que garanteixin el màxim grau de participació de tots els nens i nenes.